Els estudis de filologia catalana comencen a la Universitat d'Alacant l'any 1981. Estaven integrats en una titulació que es deia Filologia Hispànica amb orientació de filologia valenciana. Després, en l'any 1996, ja vam tenir una titulació amb aquest nom, Estudis de Filologia Catalana, i ara tenim el grau en Filologia Catalana des de fa 10 anys. Tenim actualment vora 200 alumnes. El perfil de l'alumnat que tenim en Filologia Catalana és molt ampli, de procedència diversa. Venen de totes les comarques del sud, fins i tot de la Vall d'Albaida i de la Costera, de més amunt. Molta gent que té el català com a llengua pròpia, com la llengua que té a casa, i per tant això li suma un component afectiu, però també la gent d'Alacant o d'Elx que no ho té com a llengua pròpia, és evident que també se la vol fer seua. Tenint en compte que el català és una llengua a hores d'ara molt atractiva, té una literatura molt potent, és molt present a les xarxes socials, però bé, bàsicament una persona sensible a les llengües, doncs en Filologia Catalana troba el seu lloc. Realment, quan pense en l'ambient a classe de filologia, no em ve una altra paraula que germanor. Hi ha gent major, gent jove, persones que venen d'altres carreres, persones que estan fent faena i estudiant al mateix temps. Aleshores, es forma un vincle i una juntera molt especial i molt màgica. No es tracta de cursos aïllats entre ells, sinó que l'alumnat de cada grup coneix els companys dels graus superiors o inferiors. De manera que quan arriben els nous alumnes en primer, doncs van acompanyats i van assessorats en aquesta aventura de començar els estudis en una universitat gran. I a l'hora de parlar del professorat ocorre més del mateix. El bon rotllisme segueix viu i segueix present a totes les classes, sobretot per la familiaritat que construeixen a les aules i com intenten atraure i captar-nos l'atenció cap a la llengua o la literatura. Que és un alumnat molt compromès, un alumnat amb moltes inquietuds, i això, lògicament, d'entrada és un plus, és un avantatge que té que facilita l'aprenentatge. Tenen molt bona relació entre ells, hi ha molt bona relació amb el professorat, i tot això sumat fa que sigui una carrera realment atractiva. La veritat és que el nivell que es demana a Filologia Catalana és el necessari per a enamorar-te de la carrera. Al llarg dels 4 anys de filologia fem escriptura creativa, curtmetratges, debatem d'una manera molt dinàmica entre altres activitats i projectes. Aleshores crec que no ens cansem mai de tota la feina que ens posen i tampoc caem en la monotonia, tot el contrari. Ho fem amb molt de gust i amb molta estima. Estudiem la llengua des de tots els seus aspectes, amb assignatures com dialectologia, morfologia, fonètica, història social de la llengua catalana, i pel que fa a la literatura, l'estudiem des de tots els seus gèneres i èpoques, amb assignatures com prosa, poesia, literatura catalana del segle XV, cinema, teatre. En primer i segon hi ha assignatures d'altres llengües i literatures. Jo vaig fer anglès i literatura anglesa, però hi ha diverses altres opcions. Per exemple, hi ha anglès, francès, alemany, àrab, gallec, i de literatura doncs, hi ha hispànica, anglesa, francesa, àrab, llatina i grega. A més, en quart hi ha itineraris optatives de diferents llengües i literatures. Fem un poc de tot. Escrivim, llegim, parlem de cinema, de música. Al cap i a la fi fem cultura i tot des d'un cor que viu per la llengua. L'oferta de llengua del grau de Filologia Catalana està distribuïda d'una manera que es relaciona amb la dificultat, amb el grau de dificultat, i també en relació amb els components de la llengua. Per exemple, les assignatures de primer són assignatures molt dedicades a dominar la llengua, dominar-la de manera escrita i dominar-la de manera oral. I són introductòries també en relació, per exemple, amb els recursos de la llengua catalana que un alumne pot necessitar al llarg de la carrera. Per exemple, recursos per al coneixement i ús del català, on oferim el que dèiem, tots els recursos per poder aprendre, per a poder també ensenyar català. I després tenim expressió oral i escrita perquè l'alumnat comença a escriure i a parlar correctament. Les de segon, més generals, per exemple, sociolingüística, història de la llengua, que també es fa una part en primer, i les de tercer i quart estan més relacionades amb l'aprofundiment lingüístic, per tant, amb l'anàlisi dels components de la llengua. Podríem dir que passem de ser coneixedors de la llengua quant a les matèries a
conèixer específicament el català com es forma i quins són els motors que fan que el català sigui el català. L'alumnat de Filologia Catalana de la Universitat d'Alacant rep una formació integral en literatura catalana contemporània. Això vol dir que formem els alumnes per a ser lectors competents, capaços d'interpretar textos i discursos orals, escrits, audiovisuals, que els permetrà després interpretar els discursos que trobem en la nostra societat. Doncs intentem transformar les aules en espais oberts, de debat, de reflexió, amb metodologies actives, amb metodologies participatives i vivencials. Avui tenim un debat per arredonir-hi a la classe d'avui. Pensem una miqueta, a veure, pensem què fem de les paraules que ens arriben de fora i com les adaptem a la nostra llengua. Home, jo crec que és més fàcil agafar la paraula directament de la llengua original, si de cas canviar la pronúncia, per exemple, el cas de futbol. Una segona opció, per exemple, seria traduir-ho. No sé si vos havíeu plantejat que es pot traduir la paraula que ve de fora. Sí, la segona opció seria traduir la paraula directament. Per exemple, en el castellà tenim balompié, encara que no ha triomfat aquesta paraula, però en canvi baloncesto sí. Quina podria ser una tercera possibilitat quan ens arriba una paraula de fora? Trobo que la tercera possibilitat podria ser la creativitat, que cada llengua tria una paraula original per a ells mateixos. Per exemple, en italià diuen calcio, que significa puntelló, per a referir-se al futbol, i també diuen rete, que significa xarxa, per a referir-se al gol. Per tant, també és un exemple de creativitat. Porta'm a aquest lloc on serem junts i serem feliços. I porta'm a aquest lloc on vam somiar que sabríem continuar. Però fomentem especialment la creativitat, que és un element fonamental, és un component bàsic de la interpretació de la literatura. De fet, tenim una assignatura en concret, que és taller de creació literària, en què l'alumne es posa en la pell d'alguna manera d'un creador, d'un escriptor o d'una escriptora, i aleshores escriu narrativa, assaig, poesia, etc. En els graus s'estudien 13 assignatures de literatura catalana medieval obligatòries i una optativa. Se centra en els segles XIII i XIV i monogràficament en el segle XV. 2 assignatures per al XV perquè el XV és el segle de més pes específic dins de la nostra tradició literària antiga i on trobem autors, els grans autors com Ausiàs Marc, les novel·les cavalleresques Curial Güelfa i Tirant lo Blanc, aquest al·legat de literatura contra la dona que significa l'espill de Jaume Roig, tan hiperbòlic que no hi ha qui se'l crega, o un altre exponent de la literatura profemenina, com és la vida Cristi de Sor Isabel de Villena, o autors com Jan Roig de Corella. Els estudis de literatura medieval són importants dins del grau perquè suposa remuntar-nos als orígens de la nostra tradició literària. Fer un viatge apassionant, 800 anys enrere, a través del qual podem trobar-nos sorpreses fascinants, tant en el terreny de les idees com en el terreny de les expressions artístiques. Per altra banda, la importància rau també en el fet que és una manera de descobrir els grans temes que preocuparen als nostres primers autors i les formes expressives que utilitzarem per a fer-les arribar a la seva societat. I finalment és interessant també perquè conèixer la literatura medieval implica conèixer una sèrie de preocupacions temàtiques, de motius temàtics que encara trobem en el segle XXI. Un altre element habitual en les nostres classes és intentar dur textos d'autors vius i, per tant, ens agrada convidar-los. Han passat per les nostres aules escriptors com Carme Riera, Maria Barbal, Ferran Torrent, Quico Mira, Pasqual Alapont, Carles Alberola, des de tots els gèneres literaris i autors també de tot el domini lingüístic, mallorquins, catalans, valencians, perquè l'alumnat pugui veure i sentir en primera persona que la literatura catalana és una literatura viva. Tot el nostre esforç metodològic rau en el fet de subministrar ferramentes als estudiants perquè puguen llegir i gaudir els textos produïts en l'època que estudiem. Val a dir, classes teòriques, classes pràctiques, treballs de curs, tot està supeditat a aquesta orientació de proporcionar ajuda a la lectura individual i al gaudi individual de les obres. Quant als materials complementaris que utilitzem en la nostra tasca didàctica de la literatura medieval,
podríem remarcar que, a banda de la utilització d'elements audiovisuals que ja existeixen en xarxa, hi ha particularment alguns que s'han elaborat des d'esta mateixa universitat. En concret, hi ha la Biblioteca Virtual Miquel de Cervantes amb una secció específica dedicada a la literatura catalana, que és la Biblioteca Virtual Joan Lluís Vives, on hi ha una sèrie de materials de tipus plàstic, de tipus visual, de tipus auditiu. Per exemple, Raimon ens va permetre gratuïtament i generosament que reproduïrem tot el que havia musicat de literatura clàssica. A veure si vos venen al cap més exemples, perquè aquesta part és la que es pot desenvolupar una mica més. De fet, en moltes llengües han agafat la paraula anglesa popcorn, el que nosaltres coneixem com a rosetes de panís, i nosaltres, de fet, hem sigut més creatius i hem utilitzat o hem creat la paraula a partir de la seva forma o de l'onomatopeia que fa. Efectivament, de fet, així hi ha gent a classe que tenim unes altres variants per a les rosetes de panís, no?, de Dacsa. Sí, és cert, a Pegós diem mongetes, que deu ser per la forma, pot ser. Sí, a Ondara també. Sí, a la vila gastem la forma onomatopeica i diem clotxes. Completa el llistat, en la línia de les clotxes de la vila aniria la forma del meu poble de Callosa, que són xofes, no? Al marge de les coses que fem a l'aula, al grau de Filologia Catalana tenim altres activitats per a calmar les nostres inquietuds. Per exemple, editem una revista, Capicua, feta per i per a l'alumnat. A banda d'això, hi ha un programa de ràdio, Embolicat, en què tractem temes d'actualitats amb un to humorístic i, en definitiva, ens ho passem pipa. Però és que, a més, hi ha els congressos de Filologia Catalana d'estudiants. Els congressos d'estudiants de Filologia Catalana se celebren cada any en una universitat del domini lingüístic i és una oportunitat per a conèixer gent amb les mateixes inquietuds que tu, conèixer altres pobles, altres cultures i, en definitiva, un intercanvi i un comboi que no es pot descriure en paraules. He decidit fer una estada d'Erasmus perquè vull conèixer el món acadèmic d'altres països, com és el de la República Txeca, que és el que he triat. També vull conèixer el món i millorar com a persona, perquè vull conèixer la gastronomia i cultura de la República Txeca. I per últim, perquè vull millorar en llengües, per exemple en l'anglès, i també conèixer-ne de noves, com pot ser el txec. Tenim altres beques acadèmiques, com pot ser la SICUE, que és l'oportunitat de passar un any o un quadrimestre a una universitat del territori catalanoparlant. La destinació que recomane és la que he triat jo. La República Txeca és un lloc que està al centre d'Europa i des d'on és molt fàcil viatjar i a més és molt barat. També recomano altres destinacions com poden ser Montpellier, en el cas que algú vulgui millorar el seu francès, o, per exemple, Roma, si vol millorar l'italià. Fins i tot Hongria o Poznan, Polònia. Recomano aquesta experiència perquè gràcies a ella he pogut fer classes a la Universitat de Masaryk a alumnes txecs, la qual cosa ha sigut una experiència inoblidable. I també he pogut viatjar a diversos països, per tant recomano aquesta vivència sobretot a la gent que vulgui millorar com a persona i créixer, sobretot, i sentir-se plena. Pense que recomanaria la carrera principalment a aquelles persones que estimen el català per damunt de tot i d'una manera sobrenatural. En el meu cas, em vaig enamorar de Filologia Catalana quan vaig cursar el grau d'Espanyol i no m'ho vaig pensar dues vegades. La UA dona l'opció de fer el doble grau i en pocs anys se't convaliden pràcticament la meitat de les assignatures. Aleshores, en 2 anys o així, tens les dues carreres. És una molt bona opció i molt atractiva per a aquelles persones que tenen aquelles papallones a la panxa i no volen quedar-se amb les ganes de no haver fet Filologia Catalana. Una vegada acabant la carrera, un filòleg català pot ser moltes coses més que un professor de secundària. Per exemple, pot exercir de tècnic lingüístic, pot dedicar-se a l'assessorament lingüístic, pot treballar en editorials, en mitjans de comunicació, pot ser creador de contingut i, a més, una cosa que molta gent no sap és que pot dedicar-se a ser professor de català de llengua i literatura a una universitat estrangera. En aquest sentit tenim diverses possibilitats. Una, per exemple, és anar a fer docència a l'exterior, a les universitats europees i d'Amèrica Llatina, on el programa dels lectorats de l'Institut Ramon Llull permet concursar a moltíssimes places. De fet, de la Universitat d'Alacant hi ha 2 o 3 alumnes que estan fent classes en grans universitats del continent europeu. La trajectòria és múltiple en funció dels interessos i si t'interessa més la llengua o la literatura tens un ventall de possibilitats, la veritat que bastant ample
que a més de reforçar la teva formació com a filòloga, t'ajuda en el camí d'emprendre una trajectòria professional, perquè al cap i a la fi són branques d'estudi que necessiten gent constantment. Estan totes les possibilitats d'iniciar el programa de doctorat, que així a la facultat en tenim diversos, enfocats a la llengua, a la literatura i fins i tot també a la didàctica de la llengua i la literatura. I a partir d'ací començar tot un camí llarg, que en el meu cas, per exemple, va ser amb les beques d'iniciació a la investigació que té el programa propi, diguem, de la Universitat d'Alacant, i després vaig seguir amb les ajudes de la Generalitat Valenciana, que bequen durant 3 anys, en què comences a fer docència també a les aules i després ja culmines amb el procés de la tesi doctoral i a partir d'ací, en funció de com encamines la teva trajectòria, tens les beques postdoctorals, es poden fer estades a universitats estrangeres, es poden fer moltes coses, anar a congressos, assistir a conferències, participar de congressos. Us recomane que feu aquest grau perquè és una experiència, la de la universitat, molt divertida, molt amable, molt entretinguda, a més de ser una experiència que us forma. He de dir que tenim més de 60 professors i professores en aquest departament, molt ben preparats, que es prenen d'una manera molt seriosa la seva tasca docent, com també la tasca investigadora que ens ha donat un reconeixement important de les altres universitats de l'Estat.